En primer lloc també voldria sumar-me a l'agraïment personal i com a força política que el Col·legi d'Enginyers Tècnics Agrícoles hagi volgut fer, celebrar, participar en aquesta taula rodona, debat en el que podem contrastar diferents programes electorals i per tant diferents ambicions de cara al que proposem les diferents forces polítiques pel proper dia 25 de novembre, en tot cas per la propera legislatura en les properes eleccions. I crec que és un encert i la meva participació avui aquí és també per recolzar aquesta feina que té el col·legi des del punt de vista de la professionalitat, no només el de tècnics agrícoles sinó tots els altres, com s'ha dit, de molts i els agrònoms. Perquè jo crec que també és una necessitat de país que tinguem uns col·legis professionals que ja ha passat el que ha passat i per tant hem de saber segurament feina del col·legi, en tot cas també comprometre'ns a dinamitzar també aquesta feina col·legial que jo crec que és necessària i que en les petites experiències en relatiu que hem tingut durant aquests 2 anys ens han anat prou bé amb convenis que hem signat que han tingut també una bona garantia. Per tant crec que també és una manera de fer país, no? I també si hagués de dir el programa electoral, escolti, doncs miri, seguir fomentant la col·laboració amb els col·legis professionals del sector, òbviament, que és el que nosaltres entenem que ha de ser, perquè crec que això és tot una bona eina i que pot ser una bona eina, a més de donar vida i de donar més senticitat als col·legis professionals en aquests moments també tenen alguna dificultat, com tots sabem, arran de la directiva Bolkestein, de serveis, etc. I per tant agrair aquesta participació. En segon lloc, aquí, el senyor Llorenç ha vingut aquí amb una metralladora, ens ha deixat a tots una mica així. Segurament que ell té la teoria que és millor un atac que no pas una defensa, no hauria de fer un atac. Però en tot cas, no, de moment. Metralladora política, metafòricament. Però començaré com ell ha començat. També, no? Donant valor i posant en valor la resolució del Parlament de Catalunya del Política Agrària del 10 d'abril del 14 del 2010, en la qual es va dir el propi president i nosaltres hem seguit d'alguna manera aquest full de ruta. Si per primera vegada, després m'hi matitzaré, si per primera vegada aquest país és capaç de posar-se d'acord majoritàriament en tota una sèrie de resolucions, per tant d'accions a emprendre de cara a un sector estratègic del país, així ho considerem, entenien que des del govern el que havíem de fer és intentar posar fil a l'agulla, intentar materialitzar, posar en pràctica, iniciar i en les mesures que siguin possibles acabar-les aquest full de ruta que ens va marcar el Parlament de Catalunya. Per tant, el participem, el vam participar en el seu moment, el compartim i crec que és un bon full de ruta que és el que hem intentat seguir, no? I després en farem unes referències. Però dit això, també he de dir una altra cosa, és a dir, el full de ruta marcat el 14 d'abril del 2010 necessita d'actualització. Si hi ha d'haver una referència, necessita d'actualització, perquè l'any 2010, el 14 d'abril, hi havia unes circumstàncies administratives, polítiques, econòmiques, etc. I ara són unes circumstàncies que jo potser m'atreviria a dir radicalment diferents. Per tant, potser també hem de ser capaços d'impulsar aquesta, no sé si revisió, posada al dia, actualització del que són les resolucions del Parlament de Catalunya en relació a aquest sector estratègic aprovades en el Parlament. Segona consideració que jo crec també que vull fer-la. Jo crec que nosaltres ens equivocaríem molt si volguéssim seguir mantenint el sector agrari, ramader, pesquer, etc., sent un sector subsidiat. Jo no crec que nosaltres haguem de fer polítiques que estiguin destinades i orientades a subsidiar aquests sectors. El que hem de fer és polítiques destinades a intentar, que és un dels problemes o les preocupacions que en tot cas faré referència, a que aquest sector sigui viable per si mateix. I per tant aquí hi ha tota una sèrie de polítiques que podem tirar endavant, que poden ser útils o que poden ser propostes que podem compartir o no des d'aquest punt de vista i per tant intentar que no hi hagi aquesta necessitat de subsidiar un sector, sinó que per si mateix aquest sector, com ha dit el senyor Renets, em sembla, és un sector estable, és un sector pròsper, un sector, jo crec que té tota la raó i ho comparteixo, però crec que des del meu punt de vista el que hem de fer és intentar que aquest sector deixi de ser un sector subsidiat i passi a ser un sector econòmic tradicional, si vostès volen. Diré una cosa, és a dir, la PAC que ara tenim és una PAC que fa un any i escaig no existia.
La Unió Europea es va plantejar seriosament de l'existència, del seguiment de l'existència de la pau. I no està malament que s'hagi decidit finalment que això sigui així, però la PAC no existia encara. Per tant, també crec que és un horitzó d'una estructura de la Unió Europea que pot tenir data de caducitat. Finalment, una dada, abans de començar a desgranar una mica quines són les propostes que fem des de Convergència i Unió. Nosaltres tenim un horitzó, és a dir, hi ha segurament alguns sectors que són sí o sí que tenen continuïtat, que tenen prosperitat i que tenen viabilitat, que són sectors que són necessaris per a la societat. Si n'hi ha un, és l'agricultura, la ramaderia, la pesca, l'alimentació, òbviament el medi natural. Si n'hi ha un és aquest. Per tant, des del punt de vista de plantejar la possibilitat, la continuïtat, aquí no hi ha dubte. Aquest és un sector que ha de seguir sent, ha de seguir creixent i ha de seguir podent aportar aquesta possibilitat de proveir d'alimentació a la població. L'any 2050 serem 1.500 de persones més al món i per tant necessitem que hi hagi producció d'aliments. Òbviament, hi ha llocs que no poden menjar, etc. No entenen aquest debat, però hi haurà 1.500 milions de persones més que necessiten alimentació. I per tant, aquest és un sector estratègic, important, transcendent pel nostre país. Deixin-me desgranar molt breument alguns dels aspectes del programa electoral, que crec que pot ser d'interès per l'auditori. Deia que el primer consens va ser el 14 del 2010, però el segon consens crec que va ser el que van fer a Catalunya, participat per tots els partits polítics que l'acompanyen a la taula i també pel sector, que és la posició catalana davant de la PAC. A Catalunya va fer un procés que no s'havia fet mai, no és cap retret, però en tot cas no s'havia fet mai, en el qual totes les forces polítiques, més el sector, per tant, sindicats, organitzacions agràries, federació cooperatives, etc., i l'administració, ens vam posar d'acord en un 95%, per no dir més, per no faltar tampoc a ningú, perquè hi va haver una sèrie de discrepàncies i estic segur que per part de sobretot d'iniciativa doncs es podrien posar de relleu, per tant ja avanço que no va ser el 100% amb vosaltres, en tot cas en la majoria dels continguts, per defensar una posició única davant de la Unió Europea. Òbviament aquesta posició es va defensar davant de l'Estat. Recordo, l'Estat és l'interlocutor davant de la Unió Europea. Avui l'Estat és l'interlocutor davant de la Unió Europea. Però no per això, des de Catalunya vam deixar d'intentar tenir contactes, reunions, explicacions davant de la Comissió, davant del Parlament Europeu, davant del Consell, davant d'estats i davant de regions europees que podien compartir el nostre plantejament unitari de quin no s'havia fet mai. Per tant, també crec que això ho hem de posar en valor. Igual que es va fer en la PAC, que aquí ningú n'ha parlat, també ho van fer en la pesca. També està en un procés de discussió parlamentària europea i de la Comissió la política de pesca. I també és transcendent en el nostre país el sector de la pesca. Per tant, vam fer això en la PAC, vam fer això en la pesca. Un acord, per primera vegada, majoritari, insisteixo, en els continguts, amb les forces des del Parlament, i s'ha passat pel Parlament aquesta posició, en comissió, en compareixença, en votacions, el que s'ha fet en aquest sentit en el Parlament. No? Això té un valor, que és que, escolti, Catalunya pot no presumir, perquè no s'ha de presumir res, sinó tenim un consens en allò que, referència 14 d'abril del 2010, resolució del Parlament de Catalunya, i el que volem per la PAC és aquesta política europea que, insisteixo, hem de gestionar i gestionarem, si Déu vol, gestionar el país, el govern, la Generalitat en aquest cas, i l'Estat, per suposat, en aquests propers anys. No? Però també jo vull posar en valor això, perquè no és menor, és a dir, no hem anat, o no hem intentat anar a discrepància del sector, sinó al contrari intentar buscar tot aquest tipus de facilitats. No? Si em preguntessin, segona consideració, si em preguntessin a mi quin és avui segurament el principal problema del productor, del pagès, de l'agricultor, no sé si equivocadament, però en qualsevol cas jo contestaria que és avui el pagès, em sembla que ho has dit tu, no percep el preu pel producte. Sempre hi ha dificultats de trobar aquell preu ideal que cobreix costos pel productor. Si no som capaços d'aconseguir que el productor pugui tenir els costos coberts, fins quan aguantarà aquest productor? Un any, 2 anys, 3 anys, 4 anys? Quan aguantarà? Quina capacitat de resistència té el productor a l'hora d'aguantar una situació, un mercat, unes transaccions en les quals ell sempre hi perd? No és que hi perdi, és que no pot assumir els costos de la matèria primera o dels seus propis costos a l'hora de fer un producte. Per tant, aquí tenim un tema que no és menor. És a dir, nosaltres, si podem fer moltes polítiques de les que vulgueu, però si al final el productor no rep un preu per sobre del preu de cost, no serveix per res. No serveix per res. Perquè quan aguantarà el pagès, quan aguantarà el productor, el ramader, per anar produint, si després resulta que no poden cobrir els costos de producció. No?
I per tant aquí us parlaria molt abastament, no? Jo crec que hem d'intentar, i això és el que proposem també, no? Donar ànima a aquest mercat. Tenim un mercat de capitals que és un mercat salvatge, és un mercat molt agressiu, que aquí el que hi ha són les parts contractants i si hi ha algú que té una posició de domini mana sobre l'altre, no? Hem de donar ànima al mercat i aquest mercat, aquesta ànima està basada en instruments de gestió. El projecte de llei que ha fet referència el senyor Leans, la cadena alimentària, té una bondat però també té molts riscos, no? Aquí nosaltres hem fet un acord, que ja el tenim, però no volem publicitat amb els sindicats, amb les cooperatives, amb tot el sector, per intentar que hi hagi això, una referència de preus, un observatori que vagi ensenyant, explicant, tenint com a índex tots els preus de costos que hi ha i a partir d'aquí vincular aquest preu mínim, que és el preu que el productor ha de pagar, que el productor ha de cobrar pels seus productes, sense que això vulgui dir imposar preus, perquè no podem. No podem anar avançant cap a un tema tan senzill però tan important com l'economia social del mercat. Hem de posar ànima, no podem permetre que hi hagi aquestes injustícies en el nostre mercat. Vaig molt malament de temps, però s'ha parlat també de recerca i innovació. Si avui hem de fer alguna cosa és recerca i innovació. I aquí en aquest cas no vull protagonitzar jo perquè no tindria dret a fer-ho, però hi ha l'IRTA. L'IRTA és un instrument del govern i del país, que és un instrument reconegut per tots i que hi ha una feina feta pel govern anterior. Aquí també no sé qui ha dit el tema dels retrets i dels retrovisors. No? Escolti, l'IRTA és un instrument de país que tenim que està reconegut internacionalment, ja l'hem fet entre tots i que també és una eina molt important. Quin és l'objectiu de la recerca i innovació des del meu punt de vista? Donar major competitivitat a les empreses i competitivitat al sector agrari. És aquest, volem ser molt competitius en un mercat globalitzat i aquí és on nosaltres crec que podem intentar posar-hi, no? Tenim unes perspectives importantíssimes. Els fons europeus destinats a recerca a partir del 2014 es triplicaran els que tenim ara. Si ara tenim 1.500 i 1.800, passarem a 4.800, 4.900, 5.000 milions d'euros en recerca a Europa. Si no estem preparats ara amb instruments que poden ser i que poden presentar aquests projectes per concursar en els fons europeus, haurem perdut 2 o 3 anys. Ara tenim aquesta informació. Hem de ser capaços d'intentar dimensionar, no l'IRTA, sinó l'IRTA, el govern de la Generalitat, les nostres capacitats per poder fer possible que hi hagi aquesta opció a projectes competitius de fons europeus en els propers anys. En aquest sentit també el FruitNet i el Fruit Centre són 2 dels elements importants d'innovació i de recerca que estem fent. 4. Se n'ha parlat molt poc i jo crec que és importantíssim. No? Si avui té una sortida, molta sortida de la producció del nostre país des del punt de vista agrari, etc., és la internacionalització. El mercat és global i volem ser-hi. Nosaltres volem ser en aquest mercat internacional. Però tenim instruments a través de PRODEC, a través de les accions que es fan des del departament, a través de les pròpies accions de les federacions de productors, dels sectors agraris, ramaders, etc., que estan fent una gran feina per internacionalitzar els seus productes. Tenim productes de qualitat, de molta qualitat, per tant això també vol dir que hi ha una recerca, que hi ha una innovació, una transferència a l'hora de fer els productes. Tenim una gran competitivitat de les nostres empreses, que òbviament sempre es pot millorar tot, però que està avui damunt de la taula aquesta competitivitat, que el consumidor final valora molt i aprecia molt els nostres productes i per tant el que fem és intentar ajudar-los a que hi hagi aquesta internacionalització, insisteixo, vist des del punt de vista de la globalització. És molt important i el futur encara ho serà més per la tonia dels mercats, tant el català com l'espanyol com l'europeu, que estem vivint tirar cap aquí. Producció ecològica, cinquena referència, òbviament, necessitem que hi hagi, perquè així ho demana el mercat, és que nosaltres tenim en els últims 2 anys una constatació de l'increment d'hectàrees de superfície d'agricultura ecològica, una constatació de la producció ecològica d'hectàrees, òbviament, i de producció animal, de producció ramadera, no? I sobretot demanda de consum. Per tant, tenim molta demanda de consum. Nosaltres el que no podem fer és negar la demanda de la societat en productes tan importants com aquests. I perquè també hi ha una compatibilitat perfecta entre el que és la producció, hi ha molta gent que es vol dedicar a la producció ecològica i la demanda dels ciutadans. Per tant, també línies d'acció importants de futur és a través de la producció ecològica. 6. La proximitat, també algú n'ha parlat abans. Jo crec que és molt important, aquesta complementarietat del desenvolupament rural, que ja no podem considerar individualment des del punt de vista de l'agricultura o de la ramaderia, sinó que avui el desenvolupament rural és un concepte que és madur, que és sòlid i que s'ha de tenir molt en compte, no només des del punt de vista de la dinamització d'un sector, sinó de la complementaritat de diversos sectors que estan en aquest camp en l'agricultura. I per tant també en aquest sentit espero que en les properes setmanes comenci a aprovar un decret de proximitat que permet això simplement amb una inscripció, tot el que són transmissions de primera venda directament al consumidor, tot això estarà regulat per facilitar això,
per facilitar una casa de pagès, una casa rural, un senyor que produeix determinades horticultures, etc., pugui vendre directament al consumidor final el seu producte. Per tant, crec que en aquest sentit va també per l'agricultura ecològica, però també per tota l'altra i per tota la ramaderia. Per tant, crec que també en aquest sentit la de proximitat al quilòmetre zero, tot això que feia també, crec que és molt important i crec que el govern d'un país ha d'estar perfectament adaptat a aquesta situació. Deixem parlar una mica de l'agricultura periurbana. Una de les... 2 minuts, acabo ja, 2 minuts. L'agricultura periurbana. Una de les primeres exposicions que hi va haver de la Fundació Món Rural en el canvi de govern va ser món urbà, món rural. El món urbà necessita el món rural, però el món urbà no sap que necessita el món rural. Perdona aquesta expressió, perquè el món rural està acostumat a la botiga i comprar aliments. El món urbà va a la botiga i troba de tot, però el món urbà necessita el món rural i s'han de complementar. Per tant, jo crec que hi ha d'haver major compenetració, major compatibilitat, major entesa entre el que és el món urbà i el món rural. I aquí anem a l'agricultura periurbana, totes aquestes zones grans urbanitzades, de grans ciutats, que tenen aquests espais que s'han de preservar. Nosaltres hem participat en el Consell Comarcal de Baix Llobregat i en l'Ajuntament de Baix Llobregat en un seminari, en un simposi d'agricultura periurbana a nivell europeu, fet a Barcelona. I per tant, aquest també és un actiu que des del govern de la Generalitat i per tant també des de Convergència i Unió en aquest cas, com a proposta electoral, també s'ha de defensar molt aquesta qüestió de l'agricultura periurbana. I també tenim molt en compte, abans s'ha dit que no s'han de fer infraestructures, sí, però les infraestructures van sobre sòl rústic i per tant també sobre sòl agrari. Hem de vetllar molt que les infraestructures que es facin quina afectació tenen al sòl urbà. I finalment una petita comentari sobre l'àmbit forestal. Jo crec que hem de canviar la cultura del sector forestal. És a dir, la millor prevenció és la gestió. La millor prevenció és la gestió forestal. En la mesura que no sapiguem gestionar i per tant que no hi hagi productivitat de la fusta, que no hi hagi un valor econòmic en la fusta, nosaltres serem incapaços com a país de gestionar-ho. No ha estat així en el passat i no s'ha estat en el present. Per tant, hem de canviar aquest sentit, hem d'intentar que hi hagi aquesta capacitat de major gestió forestal per intentar tenir uns boscos ordenats que siguin productius, que hi hagi rentabilitat econòmica de la producció i alhora que intentem reduir o previndre els que són les incendiis forestals.